mostra. És a dir, totes quatre amb diferents tongades. Crec que dues d'elles van coincidir, la Roser amb la Teresa, potser? Amb la Vicenta. Però de diferents procedències van anar a parar a l'AUS. I tenen moltes coses que explicar-nos. Aquí tenim tota una mica la vida d'elles, però res que millor que sentir-les en primera persona, sentir-les amb elles directament. Ahir ja vam tenir l'ocasió de sentir a la Roser Rosés, que la teníem aquí, que precisament ella ha fet, ho dic sobretot per les persones que no van venir ahir, ha recollit les seves vivències en un llibre que, si el voleu adquirir, el tenim allà i que es diu Trenes tallades, no? Trenes tallades. Bé, us presento del dret a esquerra, no, d'esquerra a dreta, la Roser Rosés, que és la que us dic que ha escrit el llibre. Després tenim a la Teresa Alonso, després Vicenta Alcover i Rosa Ortiz. Bé, jo havia preparat algunes preguntes perquè serveixi una mica de fil conductor de les vostres experiències, de l'explicació de les vostres experiències, però aquí podeu dir el que vulgueu, sempre una mica intentant que totes podeu expressar les vostres vivències. La primera pregunta que havia pensat era que expliquéssiu una mica com va ser la marxa i quines circumstàncies van envoltar aquesta marxa cap a la URSS, que crec que de Catalunya només va marxar ella, no? I la Roser, les dues. Les tres. Vam marxar juntes. Vosaltres dues juntes i tu també amb elles? Jo sé que anava amb la Vicenta, doncs així anàvem les tres juntes. I la Teresa va partir de Santurce, oi? Sí, de Santurce. D'un barco de Santurce. Bé, això és la primera pregunta, i després ja s'anirà establint una mica el diàleg i també, si voleu fer preguntes, que ja que tenim el luxe de tenir-les aquí, doncs ja us les anirà fent. Comencem per ella? Com va ser la marxa i les circumstàncies? Vam sortir a l'última expedició ja d'aquí, els últims anys que vam sortir d'aquí, al novembre del 38. Quan vam sortir nosaltres, Barcelona ja el mes de gener ja va caure. Van entrar les tropes de Franco. Doncs res, la meva mare treballava amb la mare de Vicenta també juntes, aquí a Pedralbes, estava a l'últim reducte dels jefes de l'aviació republicana, treballaven allí i van convèncer les mares que ens donessin mentre s'acabaria la guerra i tornarien. I ens vam donar. I vam passar a França amb autocars. Després vam arribar a l'Havre, a la ciutat francesa, i esperàvem un barco rus, el Felix Dzerzhinsky, i ens va portar fins a Leningrad. A Leningrad ens paraven al port, estava ple de gent, totes volien tocar, eren uns nens republicans que venien i tot això. I per nosaltres va ser tota una sorpresa, esclar, trobar tot el port ple de gent, a més era hivern ja, estava nevant, venint d'Espanya amb aquesta calor. Però ens van tindre a Leningrad, ens van tindre un mes fins que va passar la quarantena. Després ens van distribuir per cases de nanos, que a la Unió Soviètica 15 cases de nanos espanyols, per tota la part europea de la Unió Soviètica. I a nosaltres ens vam anar juntes a la casa número 5 d'Olins, que fa poc que hem estat allà. I així va començar la nostra vida. Vam començar a estudiar, teníem allí tot, teníem els mestres d'espanyol, de rus, estaven els llibres traduïts ja per estudiar el rus, per estudiar l'espanyol, allí vam conèixer tot.
fins que va començar la guerra i ens van evacuar. I totes les peripècies que van passar. En quants anys vau marxar? En quants anys teniu? Depèn, no? Jo que acabava de fet els 8 anys. Acabava de complir els 8 anys, al novembre, ara, la setmana que ve, i vam sortir d'aquí, vam arribar a la Unió Soviètica el 5 o el 7 de desembre, més o menys. I vam estar allà, jo vaig estar allí fins a l'any 56. Sí, jo crec que és la que més anys ha estat, no? Ella va tornar... No, jo som l'única que no hi he estat tants anys. Totes hi han estat molts anys, sí. Jo vaig estar, sí, vaig tornar des de sí, últimament vaig estar a Riga 2 anys i després em van avisar que podíem tornar i esclar com bojos, perquè ja ens van educar que nosaltres érem nanos espanyols i que un dia tornaríem a la pàtria, que això que té el rus, que té un sentit molt gran de la seva pàtria, de la seva casa, del seu país, i ens van educar amb això, que un dia tornaríem. I quan ens van dir, podeu tornar, com bojos tots, a tornar. Esclar que jo particularment, quan vaig arribar aquí, al poc ja volia anar-me'n. I no, crec que no sóc l'única. El primer que va ser la diferència de sistema que vam trobar aquí, quan vam començar a anar a buscar treball i d'on vens? De la Unió Soviètica. Què? Bueno, torna dintre de 3 o 4 dies que ja et direm alguna cosa, que tornava si no havia treball. I bueno, tot això. I després els problemes que vam tindre, jo per mi, crec que quasi tots o tots, els problemes que vam tindre amb la família, que van ser molt grossos, molt forts. Molt. Va ser una desil·lusió grandiosa. Te'n van enviar així, petits, i vam tornar... A quin any vas tornar? Vam tornar totes ja fetes, que vam allí conèixer la vida i conèixer la Segona Guerra Mundial allí, i vam passar molt, i vam passar moltes coses bonites i bones, i vam veure també dificultats, moltes, igual que el poble rus, és normal. Però vam vindre aquí i, esclar, les mares et miraven com si no entenien res del que ens passava. I com ja tornaves una persona feta, ja amb una educació, amb uns estudis, i era molt difícil, va ser. A mi me'n va dir, la meva mare em va dir que m'anessi de casa. Era massa intel·ligent. Sí, tens un grapat d'anys pensant quan tornaràs i veuràs... Jo vaig tornar, el meu pare havia mort, que no estava. La meva germana, quan jo vaig anar, tenia 1 any. Quan jo vaig tornar, tenia ella un fill d'1 any. És tota una vida. No tenies res en comú. Absolutament, no havia res en comú. Ni vida, ni res. Res de què parlar, res de què explicar. Res, absolutament. Tu, Rosa, vas tornar sense fills, però la Vicenta i la Teresa, quan van tornar amb fills nascuts a Rússia, no? Si no m'equivoco. Diferent, ja. Que per ells també... A quin any vas tornar, tu? El 56. El 56. Jo també vaig tornar... I no hi havia comunicació entre la família i vosaltres? No hi havia comunicació entre la família i vosaltres? Vam estar molts anys sense comunicació i tot fins que no va acabar la Segona Guerra Mundial no hi havia ninguna cosa amb l'Espanya franquista, absolutament. Però va arribar un moment que quan Espanya va voler entrar a la ONU i tot això, es veu que van dir que hi havia una cosa que comencin a obrir fronteres també aquí al país. I llavors ens van dir que podíem tornar a Espanya. Esclar, ens havien educat que algun dia tornaríem, o que no ens esperàvem el que ens trobaríem quan tornaríem. Encara que estàvem preparats, sabíem tot el que passava. Absolutament tot. I com el règim i tot, però trobar-te així... Però ni una carta, ni una telefonada... I llavors jo la vaig tindre, la primera carta, me'n sembla que va ser l'any 48. No. Jo tenia un tio que estava a França. Penseu que per enviar cartes entre Espanya i la URSS calia enviar-li a un intermediari, normalment a França, o fins i tot a Mèxic o a Amèrica, Jo a través de França la tenia. Les famílies que tenien contactes... Que siguessin una mica importants. Però jo tenia un tio que estava a França i a través d'ell vam començar a escriure.
Canviaven el sobre a França i l'enviaven cap a Rússia o cap a Espanya. I eren molt de tant en tant. I després penseu que durant la guerra tots els van evacuar i moltes famílies després no sabien on escriure. Fins que la Creu Roja ja als 50 va començar a fer un cens dels nens, molts d'ells és que la família encara que volgués la carta no li arribava perquè es van moure 3 o 4 vegades. No, però no, la família no, fins que no va estar una altra cosa aquí no ho podien. És que és impossible. D'aquí no els deixaven. Molt bé, a veure, una mica que ens expliqui la Vicenta, el Robert... No repetir, doncs, sí, les experiències. que això ja ho he explicat. Jo el que m'agradaria, perquè d'això es parla molt poc, tant amb tots els llibres que tingueu dels nostres que han escrit, que jo recordi, ningú parla d'això. I jo volia recalcar que la tornada que ha dit la Rosa realment va ser molt difícil per nosaltres, tant a nivell familiar com a nivell estatal i com a nivell de treball, perquè amb les famílies no hi havia manera d'entendre's. Eren mentalitats molt diferents i a mi em tenien a casa com un bitxo raro. O sigui, ja amb la família de València deien que era molt rara i que d'això. Aleshores, el que vull recalcar és que al baixar del barco, la impressió que a mi m'ha quedat, que això no se m'esborra mai, hi havia una taula, més o menys així, i hi havia 4 persones. Mira, 4. Això està dient al port de Castelló, que és on va arribar el barco. Aleshores ens van fer passar per cada una d'elles i jo recordo que el bolso que jo portava, com portem aquí, doncs em van fer cuidar tot el que tenia per mirar què és el que portava. Això a mi em va afectar perquè semblava com si fos una lladra, no sé, va quedar... I després ens van portar amb autocar a la Quinta Forca de Castelló, no sé on era, una muntanya, tot era desert allà, hi havia unes barraques, no sé què era. La qüestió que el dia següent van passar a una sala, que seria poder així o més llarga, hi havia unes taules posades així i així, i tot de gent. Aleshores tenies que anar passant un per un de totes les taules. I al final de tot hi havia una taula que hi havia 2 polis, suposo que serien, i ens agafaven les empremtes dels meus dits. Això a mi, no sé, jo ho he comentat amb altres també i ens ha passat igual, o sigui, t'ha quedat una cosa, hasta em feia com vergonya, que pensava, sembla que siguis un lladre o un criminal, no sé, perquè mai no m'havien fet això. La qüestió que, bueno, arribem a Barcelona, que la meva família vivia a Barcelona, i començant els interrogatoris. Primer a la Via Laietana, un parell de vegades, després la primera, que va ser molt llarga, era a Barcelona, al carrer Ample, que hi ha una, bueno, no sé si ara hi és una jefatura, i vaig estar, com que no coneixia Barcelona, la meva mare em va acompanyar. I aleshores el meu fill va voler venir perquè, esclar, ell no parlava res castellà ni res, parlàvem rus entre nosaltres i va voler venir a mi. Vam anar-hi i 4 hores d'interrogatori. El dia següent em van dir que tornés a la mateixa hora. I aleshores li vaig dir a la meva mare que, com que ja sabia el camí, que no calia que vingués, perquè de les preguntes que em van fer jo contestava el que jo pensava i el que a mi em semblava, i al sortir la meva mare no tenies que haver dit això, no sé què, i li vaig dir, mira, ara m'han torturat una estona, ara no tinc ganes de que tu per el camí em tornis a... I vaig anar sola, i 4 hores més. Després d'allà hem passat, almenys jo, per 3 o 4 jefatures més. I després de 4 preguntant tonteries, perquè a vegades eren coses. En una em van preguntar que si coneixia algú del Partit Comunista, i vaig dir que sí, que Dolores Ibarruri.
I després em van preguntar, amb un altre, em van dir que els digués els noms i cognoms de directors que havia tingut als col·legis. I com que de moltes coses que no volia dir-les o no me'n recordava i era veritat, doncs anava dient, no me'n recordo, no ho sé o així. I em va dir, quan em va preguntar això, dic, miri, jo d'això no me'n recordo. I era veritat. I aleshores em diu, tiene muy poca memoria. Dic, miri, si arribo a saber que quan arribo a Espanya em pregunten tot això, en comptes de jugar, que era una nena i el que tenia ganes era de jugar, hauria agafat una llibreta i hauria anat apuntant. Fulano de tal, ha nascut a l'any i ha mort a l'any. I dic, i ara els hi podria presentar tot el que vostè em demana. I li dic, vostè se'n recorda quan tenia 8 anys qui tenia de director? I se'n va quedar així. O sigui, i després de 4 anys de passar per diverses jefatures de Barcelona, ens criden, bueno, vaig rebre una carta que tenia que anar a Madrid una setmana. Vam anar-hi i a la sala, perquè van dir el dia següent, a tal hora, a les 9, no sé quina hora era, a tal lloc. I vaig anar-hi i allà ens vam trobar 14 dels que havien tornat. Un venia del sud, l'altre del nord, bueno, diferents llocs. Però no sé com s'ho van muntar, que els dies següents ja no vam coincidir cap dels 14. Suposo que ho van fer expressament perquè no poguéssim comentar res. I allà, doncs, allà sí que jo amb algunes interrogatoris pensava, la meva mare em deia, per el que dius, et detindran, et ficaran a la presó i no sé què. Però a Madrid, quan després de l'interrogatori vaig arribar a la pensió i cada vegada que tocava el timbre pensava em venen a detenir, perquè allà amb el senyor aquell me les vaig tenir bastant fortes, perquè ja feia 4 anys que estava aquí, sabia més o menys com funcionaven les coses, a més sempre m'ha agradat. Jo buscava un grup clandestí, aviam si podia ficar-me o alguna cosa així, i aleshores, doncs, amb aquest me les vaig tenir. Perquè em va preguntar si coneixia personalment algú del govern rus. I jo li dic, sí, cada tarda m'invitaven a prendre el té amb ells. Dic que com vol que jo conegui personalment algú del govern rus. Dic que els coneixíem quan passàvem l'1 de maig, que els veies a la tribuna i saludaven i ja està, però personalment no. I després em va començar que si la religió o no sé què, i li vaig dir, dic, miri, dic, jo no crec, perquè sempre ho he dit, que no soc creient, respecto a tots, sigui, m'és igual, cadascú que pensi el que vulgui. Però jo no hi crec. I aleshores li vaig dir, miri, jo no soc creient i l'Església o l'Estat o Junts m'han obligat a batejar el meu fill, que tenia 4 anys, a batejar-lo i a fer la comunió. Dic que això és una hipocresia, perquè jo no hi crec, perquè m'han obligat a fer una cosa així. I em va dir, hombre, és que aquí som catòlics, no sé què dic. Mire, jo serà el que vulgui, ho respecto, però a mi que no m'obliguin a fer una cosa que jo no, bueno, li vaig dir que era una hipocresia, això. I després a la feina, doncs igual. Jo vaig anar per anuncis a Hispano Olivetti i em van preguntar ¿dónde has trabajado la última vez? I dic, no, és que he vingut de la Unió Soviètica. Ah, no, sí, però així, que després em vaig trobar a l'Enrique, un que també era del meu grup, i vam comentar això, diu, doncs jo també vaig anar a Hispano Olivetti i em van fer igual, ai no, així. I després de moltes trifulques i tot, vaig anar a treballar a Ràdio Ibèria, que feien ràdios i televisions. Perquè jo allà a Rússia havia treballat de tècnic de la telefònica, com que sabia soldar i això, doncs em van agafar allà. No habitual llavors per les dones, no?
Bueno, aquí, quan vaig tornar, em van dir «Eso es oficio de hombres». I dic, doncs jo soc dona, allà he treballat 6 anys i a part de treballar jo, hi havia moltes dones que fèiem aquesta feina a les telefòniques. Bueno, la qüestió que allà, a Ràdio Ibèria, l'encarregat, parlant malament, em va fer la punyeta tot el que va poder. Perquè quan anava a firmar la setmana per el sou, em deia, en la Unió Soviètica no le pagarien tanto, sempre em deia alguna cosa. I jo li vaig dir, miri, jo a la Unió Soviètica treballava a la telefònica i prou. I aquí surto, perquè començaven a les 6 del matí. Dic, començo a les 6 del matí, acabo a les 2, vaig a casa, dino amb un quart d'hora per anar a un altre lloc a treballar perquè el que em donen aquí no m'arriba. I el que jo tenia allà tenia per viure suficient. Però cada vegada em feia el mateix. Fins que un dia, després de la ràdio em van passar a la secció de televisions i allà va pujar una altra vegada l'encarregat aquest i jo ja no podia més. Ja feia 2 anys que estava fins aquí de tant burxar i tant molestar-me i després d'esmorzar el vaig cridar i li vaig dir que volia parlar amb ell. I aleshores li vaig, jo ara no me'n recordo què li vaig dir, però suposo que vaig treure tot el que havia acumulat durant aquests 2 anys, li vaig engegar amb ell. I després vaig trobar a una que havien treballat juntes i em va dir, perquè allà, esclar, tothom callava, ningú deia res. No, tenien por, jo què sé, la qüestió que ningú deia res. I jo li vaig engegar tot allò. I la sessió aquesta, com que treballàvem a la cadena, en la que m'ho va explicar, diu, van parar, perquè jo no em donava, jo estava parlant amb ella i el que feien els altres no. I em va dir, van parar tots de treballar amb la boca oberta perquè, diu, i alguns feien així amb la mà, com dient, aquesta li està... I li vaig dir, dic, miri, a les 2 vull que em donin el compte, marxo d'aquí. Aleshores va venir un dels enginyers perquè ell em va dir, es va enterar que jo havia estat a Rússia i era un que es veu que li agradaven els idiomes i em va dir si li podia ensenyar rus. Jo li vaig dir, és que no ho he fet mai això. I dic, bueno, però ja, diu, mira, fem una cosa, perquè jo li dic, és que no sé ni s'es cobra ni què es fa. I diu, mira, fem una cosa, jo t'ensenyo anglès i tu m'ensenyes rus. I ho vam fer així. I aleshores va venir ell i em va cridar perquè havia vingut el que estava per sobre de l'encarregat. I vaig anar allà i em va dir que no marxés, que ja parlarien amb l'encarregat aquest i això. I li vaig dir, miri, jo ja no aguanto més. He aguantat 2 anys, jo ja no puc més. I vaig marxar. I després d'això, per aquí i per allà, fent de cangur, fent del que se'm presentés, fins que vaig arribar a treballar a una escola, 24 anys, una escola de monges a Barcelona, de les Filipenses, no sé si la coneixen, i aleshores allà... De la Placídia, no? De la Placídia. Sí, allà. Són unes monges especials, Sí. Són monges... Van acceptar una russa. Són monges molt especials. És que diuen que no els importava. Practiquen sent, hi ha una monja que és mestra sent, la Berta. No, però és que a part d'això, elles, durant els anys 70 i així, feien en la clandestinitat, van fer un grup que dèiem els no alineats, perquè no era ningú de cap partit. I de les monges venien 2 a les reunions. I després una manifestació que van fer al passeig de Sant Joan, que allà ens van atonyinar, que és la foto aquella que em vas enviar tu, doncs ens van atonyinar a base de bé i de les monges aquestes sé que van venir algunes a la manifestació. O sigui que són... I allà he treballat 24 anys, elles m'han respectat a mi perquè saben que jo no soc creient, jo les he respectat amb elles,
tenim bona relació. Cada any m'han trucat per el dinar que fan a final abans de Nadal a les escoles i tenim una bona relació amb elles. I allà he estat. Ha sigut el lloc que no m'han maltractat, diguéssim, a la feina. Bueno, ara volia preguntar-li a la Teresa sobretot l'experiència que va tenir a Leningrado, que ella va viure directament al setge de Leningrado i té records d'això. Ho dic perquè també per parlar una mica dels records de la URSS, de petita. I com va viure, doncs crec que bombardejos a Barcelona, oi? Que també va viure. Sí, de Barcelona sí, antes de antes de la guerra y luego pues todo el sitio de Leningrado. Si nos puedes explicar esa experiencia. Entonces empiezo desde Leningrado. Bueno, no, desde los bombardeos. Sí. Bueno, pues en el año 37 yo he nacido en San Sebastián. En el año, cuando empezó la guerra, evacuamos de San Sebastián, con mi mamá y mi hermana, evacuamos a Bilbao. Y allá en Bilbao, mi hermana se afilió a las brigadas de las juventudes, entonces ella se dedicaba a hacer monos, ropa para el frente. Yo con mi mamá nos daban lana en la Cruz Roja y entonces tejíamos medias, calcetines, bufandas, gorros para los milicianos. Pero claro, la situación allá cada vez se empeoraba más. Entonces mi mamá decidió hablar con un primo que tenía, que era Gudari, estaba en el gobierno, y habló con él y le dijo, mira, yo me gustaría que la Tere se fuera a ver si hay alguna solución, porque una vez, después de volver, de entregar el trabajo, nos pilló un bombardeo muy fuerte en una plaza y claro, ella me protegió con su cuerpo. Y cuando nos levantamos, pues vimos por allá todo alrededor muertos. Entonces ella me decía, no mires para aquí, no mires para allá. Y bueno, la cosa que es cuando hubo una expedición para ir a la Unión Soviética, entonces me apuntó. Yo tenía 12 años, en el 37. Entonces llegamos a Santurce y por la noche nos montamos en el barco Habana, y del barco llegamos por la noche, salimos de Santurce y llegamos a Francia. En Francia nos pasaron a otro barco que era de transportes y en las bodegas habían puesto unos colchones y allá los colchones éramos donde dormíamos. Entonces así estuvimos pues 9 días hasta que llegamos a Leningrado. Allá en Leningrado tuvimos un recibimiento muy fuerte, muy emocionante, que nadie se olvida de este día. Salían todos los pioneros con banderas, cantando canciones españolas, cantando canciones rusas, con las banderas republicanas y las rusas. Entonces allá nos llevaron a un colegio y pasamos revisión médica. La mayoría de los niños iban con piejos, con enfermedades, entonces allá nos cortaron el pelo, nos cambiaron todos de ropa, nos pusieron unos uniformes como llevaban los pioneros, una blusita blanca con un pañuelo rojo y unos pantalones blancos. Y nos llevaron a una habitación donde estaban las mesas repletas de comida. Y allá comimos, y bueno, así estuvimos 3 días. Estábamos en una escuela, y en la escuela, claro, el primer día que llegamos, por la noche vimos que era de día y todos nos empezamos a levantar. Esto que vino un señor y nos decía que no, que teníamos que dormir.
y decíamos, no, ¿por qué? Ya es de día. Y claro, el obrero no nos entendía, si nos decían dormir, hasta que vino el traductor, nos digo, no, tenéis que dormir, que esas son las noches blancas. Y claro, como veíamos nosotros que era de día, pues no sabíamos qué hacer. Bueno, la cosa que estuvimos 3 días con unos recibimientos muy bonitos de los pioneros, de las escuelas, de las fábricas, de artistas, venían a conocernos. Y luego nos llevaron a Crimea. En Crimea nos metían en los sanatorios, porque la mayoría iban muy mal. Y en estos sanatorios estuvimos 4 meses, hasta que organizaron las casas de niños. Yo estuve en una casa en Kiev. Y allá en esa casa estuve 3 años. Éramos 100 niños, así como había otras casas como donde estuvieron ellas que eran 500 y 300, la nuestra era pequeña. Y claro, cuando ya cumplimos los 15 o 16, 17 años, ya eran mayores, organizaron 2 casas de jóvenes. Una estaba en Moscú y la otra en Leningrado. A mí parte de los que estaban en Kiev, los llevaron a Moscú, porque había ya chicos que querían ser aviadores. Los llevaron allá. Yo fui con una amiga y 2 chicos más a Leningrado. Estuvimos en Leningrado, entonces nos preguntaron, fuimos a una casa de jóvenes, lo mismo que la casa de jóvenes de Moscú. En esta casa de jóvenes éramos 200 chicos y 50 chicas. Sí. Y claro, cada uno ya estudiaba lo que le gustaba. A mí, como me gustaba la electricidad, estudiaba para perito electricista. Entonces ya empecé, nos llevaron a una amiga que iba conmigo y yo, fuimos a esta casa, a este instituto, donde hacíamos fábrica, teníamos la fabricación y la teoría. Teníamos unos profesores buenísimos, la mayoría todos estaban condecorados, y ellos nos enseñaban a hacer desde hacer un bobinaje hasta soldar, una soldadura, todo nos lo enseñaban, todo. Y luego teníamos que hacer, por ejemplo, un amperímetro, voltímetro, te daban el plano y allá ibas montando las piezas según como te marcaban en el plano. Estábamos allá, pero resulta que en el año 1941 era un día que era festivo y estábamos todos preparados para ir a hacer una excursión. Íbamos a ir al Hermitage. En esto que oímos por la radio de que la guerra ha empezado. Y claro, allá se armó, en la casa se armó un jaleo. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Y nada, dice, por guerra. Entonces los chicos desaparecieron, las chicas también nos fuimos a apuntarnos para ir al frente porque nos veíamos obligados a poder ayudar al pueblo ruso, que se había portado muy bien con nosotros y gracias a ellos estábamos vivos. En esto que claro, no, en ningún sitio nos querían. Decían que no, que los niños españoles eran intocables, que no podía ser, pero muchos fueron a otros sitios, porque claro, el frente no empezó por Europa, también empezó en la frontera con Finlandia. Y claro, por la parte de allá pues estaba cerca de Leningrado. Y Hitler lo que quería era Leningrado. Pero no Leningrado con pueblo, no. Él no quería pueblo, él solamente quería la ciudad. Y claro, al estar más cerca, pues allá había que ir a ayudarles a hacer las barricadas y todo lo que fuera. Entonces pidieron
de que yo me estaba alistada al Consomol, a las brigadas del Consomol, yo y mi compañera, mejor dicho, mi compañera y yo, pues nos alistamos y fuimos con unas 500 personas de la ciudad de Leningrado. Pero estábamos allá en el frente y al poco rato, después de estar haciendo barricadas y lo que se podía, vimos de que las balas nos llegaban. Entonces nos dijeron que teníamos que ir a Leningrado porque en Leningrado también éramos necesarios. En Leningrado entonces, pues claro, al principio no, pero lo que pasó fue de que Hitler bombardeó, el primer bombardeo que hubo en Leningrado fueron de los almacenes de alimentación. Entonces nos quedamos sin alimentación, de armamento y alimentación. Esto lo destruyó. Claro, al desaparecer, pues claro, nos quedamos sin alimentación, porque luego como estábamos rodeados por todos los lados, bloqueados, no nos llegaban productos. Entonces, claro, vino el invierno, la temperatura llegó hasta 40 grados bajo cero, sin agua, sin luz. Las casas cuando te bombardeaban, como no había agua, las dejabas que se quemaran. Los enfermos, los heridos, sin calmantes. No tenías las vendas, las tenías que lavar con agua. Hielo, agua que descongelabas, helada. Tenías que lavarlas para luego poderles curar. Yo me alisté en las brigadas del Consomol y hacíamos de todos, porque éramos los únicos, éramos cerca de 300.000. Y de estos 300.000, al cabo de 4 meses, pasaron a 80.000. O sea que la mayoría falleció, porque no había alimentación ni teníamos nada. Cuando había un incendio, pues la gente iba al lado del incendio para calentarse un poco. O sea que fue una cosa horrible. Hacíamos ya allá en Leningrado, pues hacíamos, tan pronto enterrábamos a los muertos, como los sacábamos de casa, como íbamos a los hospitales a cuidar, no hacíamos nosotros nada porque no sabíamos del oficio, pero simplemente con lavarles la cara o peinarles un poco o darles la vuelta a la almohada, ya te lo agradecían. Y claro, siempre nos decíamos, mañana vendrá, y decíamos, sí, mañana vendremos. O sea que te lo agradecía mucho, te apretaban las manos para darte las gracias como podían. Claro, luego vino de que el frío fue cada vez iba peor, la gente cada vez encontrabas. Yo al principio cuando veía un muerto me pasaba al otro lado, luego ya pasabas por encima de él y además si veías una persona que te decía, te daba para que le ayudases a dar la mano, no lo podías hacer, porque como una también estaba débil, yo pesaba 37 kilos, y éramos como cadáveres andantes por las calles, éramos horribles, además sucios, porque no podíamos lavarlos con agua fría, te lavabas, pero siempre de las estufas, del humo, siempre ibas con la cara sucia y fue horrible. Pero bueno, luego claro, ya empezó, la gente quería, claro, empezó el frío ya. El lago, dijeron de que por el lago Ladoga se podía hacer el camino, que así fue, el camino a la vida. Pero al principio iban los trineos, caballos, tirados por caballos, pero claro, los caballos había que darles comida. Los caballos se caían, no podías levantarlos. Esto ya falló, porque había camiones que se hicieron la prueba en pasar, pero el hielo no tenía el grosor suficiente para aguantar un camión, y claro, se derrumba. Fíjese, cuando nosotros bajamos de Leningrado por el lago Ladoga, el camino a la vida,
los choferes iban con las puertas de los camiones abiertas, por lo que pudiese pasar. Con un frío de 45 bajo cero, todo blanco, un frío, un viento horrible, todos tapaditos, íbamos acurrucados en los camiones. Fue una cosa que se te ha quedado grabada en la memoria, ver todo blanco, aquel blancor que te daba miedo horrible. Lo que dice Teresa de que fuera tan blanco es importante porque solo los evacuaban los días que había ventisca, porque entonces la aviación alemana no los veía y no podía disparar contra los camiones, porque los primeros intentos de evacuación los alemanes hundieron algunos de los camiones y carros de caballo, que luego de hecho la gente se tiró al lago congelado para recoger comida y cosas que llevaban esos camiones. Y claro, solo evacuaban los días que, bueno, que estaba todo blanco, que había nieve, ventisca, y creo que fue en marzo, ¿no? Cuando te evacuaron a ti fue en marzo. Sí. Y dieron prioridad a los españoles, a grupos de españoles, que solo los pocos que sobreviven de esa época siempre lo agradecen, porque tener un ticket para salir de Leningrado en ese momento era un milagro. Y de hecho muchísimos niños españoles fallecieron y no pudieron salir nunca. Teresa fue de las afortunadas en este sentido. Sí, bueno, y además nosotros íbamos en el camión y íbamos pendiente del ruido. A ver qué ruido, y en eso que de repente notamos de que, claro, había pasado 2 o 3 horas, porque iba a 30 por hora. La velocidad que llevaba el camión no podía ir rápido. Y claro, estamos así, eso que nos miramos, decimos, ¡ay, qué ruido, qué ruido! Dice que ya estamos en tierra. Y bueno, ya fue una alegría, que ya habíamos atravesado el lago Ladoga. Claro, llegamos allá, entonces nos estaban esperando para darnos unas bolsitas con alimentación. Porque ya en Moscú comíamos, eran 75 gramos de pan y no te daban otra cosa, te daban caramelos para tomar el té y chuparlo. Y además cuando te daban el pan no era pan, era serrín. Lo mezclaban, la poca harina que tenían la mezclaban con serrín, y claro, era un trozo grande, entonces ibas a casa, tú lo partías en trocitos, lo ponías en la estufa para secarlo, y claro, así lo chupabas y te duraba más. Y luego, claro, teníamos también que hacer la limpieza de las calles. Las brigadas del Consamol se cuidaba de todo, hacer agujeros, porque últimamente ya no sabíamos dónde meter a los muertos. Los metías, los dejabas en las calles allá y luego cuando podían, porque los camiones no podían circular, porque en las calles había montones de nieve, más de 1,5 metros. Y claro, luego no había tránsito. Hacías agujeros, hacías como se podía, porque a ver quién hacía un agujero en una tierra que está helada. Pues metían pólvora o lo que fuera, hacían un agujero y allá iban echando a los muertos. Luego también había que sacarlos de las casas. A lo mejor ibas a una casa y decías, ¿qué tal? Y dices, no, que no está muy bien, no está muy bien. Decían, no, nos lo vamos a llevar. No decíamos dónde, pero la mujer aquella no se daba cuenta que la persona estaba muerta. Y me decía, cuidarlo, cuidarlo. Entonces lo bajabas por las escaleras, uno no tenía mucha fuerza, y iba dando con la cabeza, plop, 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 hasta que lo llegabas abajo, y bueno, ya lo veías, lo dejabas en algún sitio, pero así, ya le digo, así íbamos a otra casa y luego veías una cama ya con 3 o 4 colchones, todos tapados, y no, que estamos bien, pero a lo mejor estaba uno, que estaba un niño que estaba moribundo, pues lo decía, no, nos lo llevamos. Cuidarlo, la gente como no solamente pasaba hambre, porque entonces en estas circunstancias te trastornas, ya no piensas
normal. Ibas por la calle, a lo mejor alguien te decía, te daba la mano para que la levantaras y tú pensabas, bueno, y si te levanto y me caigo, ahí me quedo. O sea que no pasabas de largo. No, y luego no. Luego pasó de que nosotros evacuamos, estuvimos 50 días para ir desde Leningrado, bueno, no Leningrado, las afueras de, no sé, no puedo decir el nombre que era, hasta el Cáucaso, hasta el final de todo. Y claro, nosotros íbamos detrás porque había una casa de niños, que esto se había salido anterior a nosotros, pero nosotros, las 10 personas que íbamos, que dejamos, un chico y una señora que iba con nosotros, los dejamos allá en la ciudad de Borisovlés, que no me acuerdo del nombre, les dejamos porque la mujer falleció, pero al chico se le congelaron los pies y los dejamos allá, en la caja de socorros. Y nosotros seguimos, hasta que por fin nos costó mucho encontrarlos, pero cuando encontramos estaban trabajando en un coljós, recogiendo fruta, algo de fruta, ¿no? Sandías. ¿Cómo se llama? Teresa, sandías. Sandías. Estaban recogiendo sandías, pero la mayoría recogían más que recogían. Bueno, la cosa es de que nos tocó, al poco tiempo, nos tocó otra vez otra evacuación, porque los alemanes avanzaban por la parte de Europa. Nosotros cuando pasamos, incluso pasamos por Stalingrado, todavía no habían estado los alemanes. Vimos Stalingrado bien, muy bombardeado, pero bien, pero al poco rato, pues aquello fue una catástrofe. Teresa, cuéntales cómo perdiste el abrigo. ¿Cómo perdiste el abrigo con los alemanes? El abrigo. Bueno, pues resulta de que llegamos, evacuamos, estuvimos 3 días andando con los rusos que iban, porque los rusos, las casas que tenían, cuando iban los alemanes, se acercaban, que ellos quemaban las casas, cogían lo que fuera y para adelante. Entonces nosotros íbamos con ellos, porque llevábamos 2 chicas, una chica que la había cogido un tren en la evacuación de la casa de niños, que le faltaba un pie y a la otra una pierna. Entonces, ¿cómo lo vamos a llevar? Pues cogimos unos carros que había por allá, las montamos en ellas y íbamos pues unos 50 españoles. Íbamos. En esto que estuvimos 3 días andando por una carretera, viendo a un lado y a otro cómo se abrían las casas de los que dejaban, y llegamos a un momento de que era monte. Y ahora que, pues sale a tirar con el carro, las 2 chicas y los demás para adelante. Íbamos, pero claro, había momentos de que venían los árboles, era tan espeso que no cabían, entonces las sacábamos, las llevábamos a UPAs, lo dábamos la vuelta al carro y lo pasábamos. Cuando podíamos, pues otra vez allá. Y así estuvimos pues cerca de 50 días. Atravesamos los montes, las montañas del Cáucaso, pero antes de llegar a terminar, un día estábamos nosotros, era de noche, habíamos hecho una hoguera porque estaba lloviendo y estábamos mojados, y habíamos hecho una hoguera pequeñita, esto a la altura de 500.000 metros, no se crean, con nieve perpetua y todo. Y estábamos allá haciendo la hoguera, en eso que oímos la aviación. Qué raro cuando la aviación, pero bueno. A la mañana siguiente vemos de que una chica va a lavarse al río, porque siempre nos dijeron de que procurásemos ir a la orilla del río, porque así podíamos beber, porque comida no teníamos.
comíamos hierba o lo que había por allá, en algún huerto, algo, si había patatas o algo así, pero allá no había comida. Entonces, ¿qué hace? Se desmayó y cayó, y un chico, porque los chicos se portaron muy bien con nosotros, éramos como hermanos, nos queríamos como hermanos, y así nos ha quedado, porque yo tengo todas estas son igual que si fueran mis hermanas, me las quiero, y todos nos queremos, sentimos un cariño uno hacia otro. En esto que ese chico se acerca y dice, alemanes, alemanes, empezó a gritar. Y dijimos, ¿cómo? Entonces yo cogí a mi amiga y le dije, vamos, corre Vicenta, corre, corre. Y corrimos, pero me dejé un abrigo. Y me decía, el abrigo, y digo, deja el abrigo, pero vamos corriendo. Y así nos salvamos. Encontramos a otros que habían ido delante de nosotros y nos preguntaron a ver qué había pasado, porque entre ellos hubo una chica, la que le faltaba el pie, sí, la pusimos en un caballo y tiró para adelante, pero la pobre que le faltaba la pierna, aquella la cogieron, y luego esta chica la llevaron. Lo único que hicieron bien, que la llevaron a un hospital y la curaron. Porque luego yo la vi en Moscú y la vi y estaba bien, que estaba estudiando en la universidad. Pero claro, así salimos y encontramos el ejército que también iba con nosotros, que iba a la desbandada. Pues estos... Ya dice, porque sí, nos bombardeaban. Y decimos nosotros, ¿pero quién puede bombardear si aquí no están los alemanes? Dice que son los chechenios que nos bombardeaban con morteros. Con morteros nos bombardeaban. Sí. Luego llegamos a Sujumi. Y en Sujumi allá estuvimos en una estación unos días y luego de la estación nos llevaron a Tiflis, la ciudad del Cáucaso, y en Tiflis nos dijeron de que nos llevaron a otra ciudad y donde trabajábamos en una fábrica textil. Bueno, luego ya me adoptó una familia de armenios que gracias a ellos salí bien, porque luego yo me enteré de muchas cosas que habían pasado con las chicas. Bueno, la cosa es de que estuve 3 años con ellos, pero yo tenía que buscar una persona. Estos armenios fueron para mí como padres, porque me enseñaron el oficio ellos hacían zapatillas. Me enseñaron el oficio y me dieron mucho cariño, que era lo principal, lo que más necesitaba. Y claro, yo ya hablé con el padre y le dije, mire papá, digo, es que tengo que buscar a Ignacio. Ignacio era mi novio, que me iba a casar con él, y el educador me dijo, espera un año. Empezó la guerra, él era piloto, y ahí se quedó. Yo digo, tengo que ir a buscar. Entonces fui a Moscú, yo preguntaba a todos, nadie me decía dónde estaba, porque creían que había muerto, hasta que por fin un día vino una persona y me dijo, tú estás esperando a Ignacio, pero no vendrá porque Ignacio ha fallecido. Yo me puse enferma, estuve 4 meses ingresada en una residencia. Y bueno, hasta que me tuve que conformar, porque dije, bueno, Ignacio no está, pero tengo personas que me quieren, porque cada día tenía 4 o 5 personas que me venían a ver. Estuve más de un mes con las manos así, con las enroscadas, porque yo no quería vivir, con la camisa de fuerzas. Y luego ya me convencí de que, bueno, que ahí no se había terminado la vida.
Y hace poco he tenido la ilusión que tenía en mi vida, que el día 17 de octubre del mes pasado fuimos a Moscú a celebrar el aniversario, el 80 aniversario de los niños de la guerra. Tuve la suerte de que me acompañaron a ponerle en la tumba que hay a los niños de la guerra un ramo de flores. Estoy contentísima de que he cumplido una obligación que yo quería hacerlo, porque él está en Estonia, héroe de la Unión Soviética, no porque lo mataron, porque se mató, porque cayó en territorio alemán y que iban a por él. Y como vio de que le tiraban a los pies, sacó la pistola y se mató. Pero bueno. Tremendo. Bueno, a veure, la Rosella una mica ens la va explicar ahir, però a lo millor vol tornar a recordar algun episodi... Sí, per això, l'episodi de les trenes és un episodi que val la pena també. El que passa és que també és una mica... Ahora estoy muy satisfecha de que he cumplido unos deseos que hacía mucho tiempo, porque yo en Leningrado, en un bombardeo, me lesioné la espalda. Me tiró apagando las balas, las bombas incendiarias, que eran pequeñas, las cogías, bueno, te ponías los guantes, las cogías y las metías en arena y las apagabas, pero claro, no te daba tiempo de apagar todo. Entonces, donde yo estaba estudiando y trabajaba, pues se nos quemó la fábrica. Y allá en uno de estos bombardeos, un obús me tiró contra una pared y me lesioné la espalda, pero claro, como no había sangre y nada, dolor, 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 hasta que cuando vine a España, después de tantos años, pues ya andaba muy mal y me miraron los doctores y dice, pero ¿tú sabes cómo llevas la espalda? Digo, no sé, pero me duele, pues hay que operar. Y llevo 6 operaciones con 2 injertos. Pero bueno, dentro de todo... Pero bueno, ahí estoy, a seguir como sea. Aparte de que nos explique ella el episodio que más quiera o esto, una cosa que salta a la vista, seguro que vosotros también lo habéis visto, es que la condición de la mujer en Rusia era, bueno, muy diferente a la condición de la mujer aquí en la posguerra, por lo que veo. Las profesiones que teníais, los derechos que teníais y la consideración en general, ¿es así? Sí. Sí, bueno, no sé. Bueno, mire, yo tengo un 8 de marzo, que es el Día de la Mujer de la Unión Soviética. Allá lo celebran mucho. Pero este 18 de marzo, que fue el 8 de marzo, sí, el 8 de marzo. Este 8 de marzo estaba en Leningrado. Fue cuando empezó ya a notarse que se acercaba la primavera. Usted lo sabe, aquel 8 de marzo de 1942, lo que hizo la mujer allá. Lo que hizo la mujer casi salvó Leningrado. Fue el primer, bueno, según lo que dicen los periódicos y todo, no solamente que yo lo he pasado, pero fue el invierno más duro que pasó la Unión Soviética, la guerra. Del 1 al 2. Y el 8 de marzo la gente se echó a la calle, las mujeres salían por todos los lados a celebrarlo, incluso niños salían. Entonces ya, yo cuando me fui de Leningrado, ya oía los tranvías, ya empezaba, la nieve ya empezaba a deshacerse y ya empezaban a limpiarse las calles. Y la mujer ahí sí que demostró lo que hizo. Además, hombres no había. En Leningrado solamente había mujeres, no había hombres.
los hombres les tenían una debilidad, yo no sé qué, es que en aquel momento no valían para nada. Era la mujer la que tenía El valor. Los hombres estaban en la guerra en ese momento. Seamos tranquilos. En ese momento los hombres estaban en la guerra y quedaron solamente las mujeres y los niños. Sí, estaban en la guerra, pero es que había muchos de que también no iban a la guerra. Pero no es siempre. Pero antes de la guerra tú ya estabas estudiando lo del pero allá había quien en el Cáucaso, porque se murieron los hombres. que no iban a la guerra, los del Cáucaso. Bueno, la vida de la Roser també és una vida difícil, però ella va tornar amb 22 anys aquí, després d'un periple molt extens d'anar als Estats Units, a Mèxic. Explica una miqueta. Sí, jo vaig tenir més sort que elles perquè... Molta més, Elles van haver de viure la postguerra d'allà, jo vaig haver de viure la postguerra d'aquí. Després vull dir que tampoc no saps el que és dolent, no? Perquè les postguerres doncs ja sabem com van. Jo vaig marxar amb la Rosa i la Vicenta el novembre del 38. Amb elles les van portar a una colònia un cop passada la quarantena i a mi em va tocar en un altre indret. Jo anava amb la meva tieta i una cosina de la meva edat, i una cosineta petita que es va morir allà, per cert. El fet va ser que el meu oncle era metge i el van fer responsable, com a metge, de l'expedició aquesta de nens que vam marxar el novembre del 38. I llavors ell va deixar-nos allà i va marxar un altre cop cap aquí per portar una altra expedició que més o menys ja estava preparada. Però a l'arribar a Figueres es va assabentar que Franco havia pres Barcelona, va llançar maletes i va tornar endarrere. El bé del desastre de la caiguda de Barcelona ja va ser no tenir comunicació de cap mena, en absolut. Amb els pares això, res, ja no hi havia manera de comunicar-se. I aleshores l'oncle aquest, nosaltres no ho sabíem, però va poder marxar cap a Mèxic, des de França. I amb el temps, que jo vaig viure 7 anys i mig a Rússia, des del 38 fins al 46, i dels 12 als 20 anys, i llavors aquest últim any el vaig passar a Mèxic perquè el meu oncle des de Mèxic em va reclamar. O sigui, Rússia i Mèxic sí que tenien relacions diplomàtiques i podia... Però en canvi amb Espanya, Franco i Stalin no eren oposats, no tenien relacions de cap mena. Aleshores el meu cas va ser diferent perquè al cap de 7 anys i mig vaig poder marxar, encara que vaig viure també la Segona Guerra Mundial allà, amb tot el que va tocar, no tan dramàtic com la Teresa ni molt menys, o com elles, però també Déu-n'hi-do. I aleshores de Mèxic, amb el temps, al cap d'un any també més o menys, vaig poder venir a Espanya, a Barcelona, amb els pares i retrobar-me. Això era l'any 47. L'any 47 aquí les coses estaven molt negres. Em va costar molt adaptar-me a la nova situació, a veure com tot havia canviat, a veure que no hi havia res que funcionés bé, amb la por, a més, de que venien papers falsos. O sigui, jo, a Mèxic, l'oncle es va preocupar de que quan arribés aquí els meus pares no paguessin les conseqüències de que m'havien enviat a Rússia, perquè esclar, això era per ells la responsabilitat. I aleshores l'oncle a Mèxic va arreglar els papers de manera que no constés que jo havia viscut aquests anys a Rússia. I bé, aleshores la meva por també era a l'arribar aquí, no vaig passar per comissaries ni res de tot això, però la meva por interior va ser
horrorosa. Vaig viure una història íntima que ningú se'n podia fer càrrec, o sigui que m'ho havia de guardar tot per mi. I això, doncs, entre que no calia explicar les coses perquè era secret, jo no podia explicar res perquè s'ho haurien encarregat els pares, no? Doncs ells també, el meu pare havia estat represaliat pel Franco, jo tampoc no sabia el que els havia passat amb ells, perquè si jo no sabia i ens agafava la policia, si no saps res no pots explicar res, o sigui, la protecció, o sigui, a part de la por, el silenci de la por era protegir-nos nosaltres mateixos, perquè si ens tocava anar a comissaria no tenia res per explicar. I aquesta por feia viure molt malament i era un càrrec de consciència constant, una manera de viure íntima molt difícil de suportar, i bé, que no te n'adonaves que passaven els dies i allò s'allargava i no hi havia manera que aquell règim s'acabés mai. El meu drama va ser diferent, va ser més drama el tornar aquí en un sentit espiritual que no pas físic, com vaig patir allà per la guerra. Aquí també, si vaig marxar el 38, aquí també vaig patir els bombardejos, vaig patir tota la guerra pràcticament, i quan vaig arribar allà al cap de 2 anys de tranquil·litat, doncs un altre cop una altra guerra. Això és el que ens va tocar viure, però vaja, jo no vaig tenir tantes entrebancs com elles, però va ser diferent i bé, aquí estic, havent superat tot. I l'escena aquesta que explicava de les trenes? Bé, les trenes les va ser perquè en el vaixell, tal com m'han explicat elles, totes les nenes ens van tallar el cabell, els xicos que llavors dèiem, o sigui, tots com un nen. I la tieta meva es va embolicar les trenes amb un tovalló i em va dir: te guarda-les perquè són les trenes que t'ha trenat la mare i serà un record que sempre portaràs de la mare a sobre. I jo les vaig guardar sempre. Però l'any 44, que estàvem a l'Àsia Central, a l'Uzbekistan, la gana ja era tant que jo el que teníem ens ho vam anar venint tot en un mercat d'aquests de poble, que això que ara fan aquí també alguns emigrats, no? Doncs un dia també vaig anar ja com a últim recurs, em vaig vendre les trenes i aquell dia doncs també vam poder menjar una mica de cosa. Això és l'organització. A l'Àsia Central estaven també en una escola o estaven en família? No, estàvem allà, hi havia 2 col·lectius d'adults i jo, quan estava evacuada, com elles a les ribes del Volga, en una república d'alemanys del Volga que es deia, que hi van anar a parar molts nens perquè els alemanys aquells els van portar més endintre per evitar contactes, doncs aquelles cases que van quedar buides les vam omplir nosaltres, diguéssim, nuclets petits. I aleshores allà hi vaig viure un any, o 2 anys, i aleshores jo sabia que la meva tieta l'havien evacuat a l'Àsia Central. I vaig demanar per anar-hi, a través d'uns soldats que també hi anaven, etc., amb unes històries molt complicades i inverosímils, semblen, doncs vaig poder arribar a l'Àsia Central amb la tieta, a retrobar-nos, no? I llavors vaig deixar els estudis, 2 anys, i després, com que en aquell país es valorava molt la qüestió d'estudis, i hi havia... Quan es va acabar la guerra vaig demanar a les autoritats espanyoles si podia tornar-me a reintegrar a la casa de joves, que llavors ja no eren nens, esclar, per continuar els estudis que jo em comprometia de fer, si calia, 2 anys amb un o el que fos, per poder continuar estudiant. Però llavors l'oncle ens va reclamar des de Mèxic i, evidentment, la perspectiva d'anar a Mèxic i poder-nos retrobar amb els pares va prevaldre els estudis i tot el que fos. Que la il·lusió de tornar a casa no es perd mai quan estàs a fora. Això també hi ha anat sortint al llarg de tota la sessió. Sembla que vosaltres manteniu una relació estreta encara amb Rússia i que aneu sovint i no sé si teniu família allà. Quina és la relació
que teniu amb Rússia actualment, ara? Amb les amistats que he quedat. Sí, però s'han anat també morint molts i ara quasi no queda ningú. O sigui, vas però poquet ara. Jo vaig estar 15 anys treballant en turisme, llavors anava molt, portant espanyols allà, acompanyant, i llavors sí, vaig tindre moments que vaig poder veure molt més a les amistats. Però ara quasi no queda ningú. O sigui, tenim una edat tots que no em dones compte, truques a algú i ja no està. Envies una carta i et diuen s'ha mort. I ja et donen no sé què. L'última vegada, fa 2 mesos, que vaig trucar a un amic que sempre ens cartejàvem i tot això, i que raro, no n'hi ha ni una carta. Truco i es posa la dona i diu, no, si Nicolai fa 3 o 4 mesos que s'havia mort. Ja no em queda ningú. Jo vaig estudiar a una escola d'art, de dibuix, i soc decoradora de porcelana, i no va quedar ningú ja. No tots, és que ja no tens ganes d'anar. I ara acabem d'anar per al 80 aniversari i jo no vaig tocar ningú. No volia ja rebre més disgustos. No, et trobaves una miqueta raro. Vicenta, tu sí vas veure amigues, no? Vas veure una amiga, ara, quan vam anar. Amigues, sí. Sí, però que dedueixo que l'idioma rus no ha servit una miqueta de sortir a laboral, que si feies turisme. Jo sí, a mi m'ha donat bueno. I a vosaltres no ha servit? L'idioma rus no ha servit laboralment o... Sí, jo he fet classes de rus perquè em vaig refer a l'escola d'idiomes, em vaig treure el títol per poder col·laborat amb el grup de la UNESCO, fent classes de rus i m'ha servit. I després també he treballat en una agència literària de drets d'autors russos, perquè també m'ha servit la llengua a l'escola. Jo sí que tinc contacte amb una que havíem treballat juntes, ella era telegrafista, i com que a la telefònica de dia podies fer poca cosa perquè les averies grosses eren a la nit, doncs quan treballava jo a la nit ella es quedava quan li tocava el torn de la nit i hi havia pocs telegrames per rebre perquè abans no era com ara, abans era amb el... amb les tecles o... Codi Morse. Amb Morse. Aleshores, com que jo allà durant el dia m'avorria, si una telefonista tenia que anar a algun lloc, doncs em posava jo al seu lloc, allò que em ficava per tot arreu, als correus, perquè era tot junt, hi havia correu, telefònica i telègraf, i era una directora per tot, diguéssim. Aleshores, quan hi havia molta feina a correus, em ficava allà, ajudava, i la noia aquesta doncs em va ensenyar el Morse i em va agradar. Aleshores, quan hi havia festes o així, l'anava a ajudar a rebre, jo rebria els telegrames, els tenies i li deia Palina, perquè es diu Palina, i dic, mira, aviam si ho he agafat bé, que no ho faci, i no, ho vaig fer. I aleshores amb la filla, ella ara, perquè era més gran que jo, ara està molt malament, de cap està bé, però està al llit, o sigui, no pot caminar perquè ella aleshores ja era coixa i està al llit i la filla la cuida amb tot. I amb la filla, ara quan vam anar a Moscou, ens vam veure l'últim dia, el 19, ella va baixar perquè no viu a Moscou, viu a Zedos, que és on jo vaig estar treballant. I va venir a Moscou i ens vam trobar, va venir a l'hotel, ens vam trobar i vam passar el dia juntes i després, com que el seu marit té un portàtil, va enxufar amb la mare, que estava asseguda al llit, i vam poder parlar per això. I amb la filla ens comuniquem molt sovint. Avui mateix m'ha enviat aquesta tarda un WhatsApp dient que a Moscou ja havia nevat, que feia fred i ens comuniquem molt. Ens truquem, ens diem... Jo ara li vaig enviar un paquet perquè el 22 és el seu aniversari, ella m'envia a mi, tenim... I després un altre que vaig conèixer el seu germà a Moscou.
ja fa uns anys, i ella viu per als Urals, i aleshores amb ella per internet també ens comuniquem. I m'han enviat tant l'una com l'altra que a Rússia estan donant cada dia tot el que està passant aquí a Catalunya. I que ho van seguir i ho digues com estàs i que si t'ha passat alguna cosa quan van haver-hi les eliminades l'1 d'octubre, doncs de seguida em van enviar si m'havia passat alguna cosa, si havia pogut votar, i els vaig contestar que havia pogut votar normal, que el nostre no havia passat res i que estiguessin aquí en comunicació sovint. Jo cada dia em connecto amb la televisió russa perquè la puc veure, que efectivament tot el que està passant aquí l'estan donant allà, a les notícies i programes especials que estan al corrent de tot el que està passant ara aquí, amb tot el que està passant. Jo el que vull recordar molt per a mi és, primer, tot el record que m'han quedat, a part de les amistats, a part de tot el que hem viscut allà, per a tots els mestres i els professors que he tingut i les persones que ens han educat. Perquè per mi ha sigut una de les coses més grans que m'ha quedat com a record. La formació que ens han donat. Respecte a les dones d'aquí de la mateixa edat que vosaltres. La formació que ens han donat, de la manera que ens han tratat, de la manera que... Jo vaig estudiant dibuix, tenia un professor que jo mai, encara que tenia que estar caranyar, per això t'agafava, parlava amb tu, era la cosa més meravellosa que havia. Una vegada li vaig dir, ai, però doni'm una bufetada, però no m'expliqui tantes coses. Això no és educar. I tu tens paciència. Com es nota que ets espanyola? Però m'ha quedat un record d'aquest país grandiós. Després, quan vaig treballar en turisme tants anys, i aquí han vingut artistes, he treballat en coses d'aquestes, de l'art i tot això, doncs de veritat, i encara, no? L'educació que havia allà, ara ha canviat. Però llavors jo recordo allò com una cosa única, no? Per mi sí. I sobretot de la manera que ens van tractar, tot el que ens van donar, tot el que van veure i tot el que vam, no sé, estar, el que és educativament i el que ha sigut l'art per mi allà, no sé, és tot. I penseu que aquí a Occident hem no només dibuixat malament, sinó potser fins i tot tergiversat el que ha estat l'esdevenir del comunisme. És que nosaltres quan vam vindre, ja abans l'he dit, estàvem, no sé, jo em vaig trobar amb tot el que m'explicaven allà. Ho vaig veure aquí, a mi no em van enganyar. I senties aquí el que et parlaven d'allà i dius, però què és això? Què està passant? Et donaves compte que per què era, no? Perquè era normal. Hi havia un sistema aquí que era normal que parlessin així. Però què va, d'aquí mai s'ha parlat. Ara, quan ja hi ha hagut un desmoronament d'alguna manera d'un sistema, aquí no sé si ho hem explicat bé o si ho continuem explicant. No, hi ha moltes coses no s'han explicat bé, no. Hasta el que passa avui dia. El que està passant avui dia. Jo cada dia veig la tele, no? Cada dia. I qualsevol cosa que passa, estic a les notícies, tot això. I després sents les televisions nostres i dius, què és això? És que segueixen mentint, és que no és igual, no? Si menteixen de Catalunya, imagina't. És que no tenen una... Han canviat les coses, clar que han canviat. Que tenen problemes, És que és un país que si vam a mirar, es va acabar la Primera Guerra Mundial, van començar a aixecar una miqueta el cap i un altre cop. I només que comencen uns quants anys a aixecar el cap, li ven unes guerres que ells mai han entrat a ningú lloc. Li venen a ells, sempre. I sempre, perquè la Segona Guerra Mundial ha sigut horrorosa. És que només és veure-la el que va passar allà. Les hem viscut allà, és que quan sents certes coses dius, però com la gent pot encara pensar aquestes coses? Que no és igual. I esclar, per aixecar un país tan gran
I ara, com s'ha... Clar, ara mateix el que està passant a Ucrània, s'han dividit tots i cada un ara està apretant a veure com poden encara apretar més aquest país. Ara els americans tenen una política horrorosa dintre d'Ucrània. Per què? Per dividir més el país, per estar contra Rússia una altra vegada. I és així, és que la història és aquesta. Mai les han deixat aixecar cap. I només que els veuen una miqueta, no té clatellada. Jo el que sé que el que va fer la Unió Soviètica amb nosaltres, això cap país del món, cap, ho ha fet amb ningú, perquè el que està passant ara amb els nens que marxen, fugen de les guerres, amb quines condicions, quin país els ha agafat, com ens va agafar nosaltres la Unió Soviètica, cap, mai. És l'únic país que ha fet alguna cosa i després que parlin malament hi ha defectes a tot arreu, perquè cada persona té els seus defectes. No hi ha res que sigui perfecte, ni persones ni països. Però el que ha fet la Unió Soviètica no ho ha fet cap nació de tot el món, cap. De fet, el compromís amb vosaltres solidari va ser que quan durant la guerra i quan els habitants, els nens d'allà patien gana, vosaltres teníeu una Nosaltres vam estar en una casa de nanos, als Urals, amb ells també, i a Molotov, que era el començament dels Urals. Hi havia una casa, a la mateixa ciutat, hi havia una casa de nanos rus. Nosaltres estàvem millor que ells. Eren una de sormuts, que jo me'n recordo, perquè jo després pensava, quan em vaig fer més gran, pensava com ens podíem entendre amb els sormuts, però ens enteníem. I després hi havia un altre col·legi que eren d'orfes, de nens que havien perdut els pares a la guerra. Doncs amb colles que fan els nanos, hi havia un parc molt gran, ens trobàvem per allà i parlàvem amb ells. I per el que vam parlar amb ells, deduïem que nosaltres ens alimentaven molt millor que no pas ells, ens donaven berenar i amb ells no. I aleshores la colla nostra, que jo no sé quants eren, vam decidir entre nosaltres del que ens donava berenar, entre la meitat ens ho repartíem entre nosaltres i l'altra meitat la guardàvem i quan ens trobàvem amb ells els donaven amb ells. I això que un col·legi era d'orfes, d'herois de la Unió Soviètica. No, si no serà, es tindria que conèixer més aquest país. S'ha parlat tant i tan negativament, i ens podrien donar una lliçó de moltes coses, de moltes. Home, de fet, per començar, que de fet la Segona Guerra Mundial la van guanyar francès. A més, de quina manera, perquè és que estava tot el país ocupat. És que van arribar fins a on van arribar, no? I allí treballaven tots, els homes a la guerra, les dones treballant a les fàbriques, i tot el que nosaltres mateixos érem nanos, i tots els estius, 2 estius que vam escapar a l'estepa a treballar, vivint, anàvem a netejar les selves a treballar, a recollir patates, a recollir el que fos, perquè en tot el país estava gent. Mai ens han deixat ni a nosaltres ni a els nanos d'ells mateixos. Ha sigut un país que té molt conjunt que ha estat sempre. No sé, i quan vam arribar aquí i senties les barbaritats que parlaven, és que quedaves de... Tot això no és veritat. Si hem viscut totalment una altra vida o venim d'un altre món. Totalment. ¿Alguna pregunta més? Lo que les quería decir, de que hablando lo que decían mis compañeras, de que los educadores que teníamos allá eran los mejorcitos. El director de la Casa de Kiev, ese señor se había educado cuando la revolución en un colegio donde recogían a los niños huérfanos y está escrito en un libro poema pedagógico. Pues él se educó en una de estas casas. En el año
2007 yo fui a Crimea a poner una placa a un guerrillero español que está enterrado en Crimea. Vinimos un grupo y entre ellos venía el hijo de este señor. Bueno, pues cuando llegamos ya nos marchábamos, resulta que me dio por ir a comprar el periódico en Kiev. Voy a comprar el periódico y veo de que en la primera hoja había una fotografía de mi casa de niños, que estaba una educadora. Esta educadora venía ya como héroe de la Unión Soviética. Tenía escrito 100 y pico de libros de las vivencias de ella. Había escrito. Tenía 110 años. Vivía en Crimea y yo quise probar en localizarla y no pude. Pero era una de las educadoras que teníamos nosotros en la casa de niños. Tenía no sé cuántas condecoraciones, venía una fotografía y todo el pecho tenía condecoraciones. Ella cuando empezó la guerra, ya en la revista esta, hablaba de los niños de la guerra, que se había educado, que ella había estado de educadora y que ahora ella, claro, seguía pensando en ellos, que nunca no se habían olvidado de ellos. Era él, no sé cuántas veces, héroe de la Unión Soviética. Pero para que vean ustedes de los educadores de que la Unión Soviética nos brindaba. Bueno, dir-vos que el 31 acaba l'exposició, per això, que si voleu mirar, venir-la a llegir, perquè està plena d'històries i val la pena que la mireu amb calma. I ara l'alcalde que haurà l'acte... Sí, és l'alcalde de Sant Feliu, Jordi Sant Feliu. Però jo avui volia estar aquí. Gràcies al Casal de la Dona, a l'Arxiu i al Centre d'Estudis per haver fet possible aquesta trobada. I Teresa, Vicenta, Rosa i Roser. Nosaltres a Sant Feliu hem volgut, devem ser dels pocs municipis que estem fent actes per commemorar el centenari de la Revolució. Coneixem el valor històric que té la Revolució en la història de la humanitat, la Revolució russa en la història de la humanitat, i nosaltres no hem volgut deixar escapar aquesta oportunitat de recordar amb diferents actes, amb aquesta exposició i al llarg de tot l'any, doncs el valor de la Revolució russa i l'aportació que ha tingut en aquest segle XX. I encara que a Catalunya som molt de mirar-nos al malic, crec que és importantíssim tenir una visió global del món i de la història i per això ens ha semblat imprescindible fer aquests actes. Però a més, que ho hagin pogut fer amb el vostre testimoni, que ho hagin pogut fer veient el paper de la dona a la Unió Soviètica, el valor de l'educació i de la cultura de la Unió Soviètica, l'enorme mèrit de la Unió Soviètica en la defensa de la llibertat i en la derrota del feixisme, del nazisme, doncs és brutal. Jo no em pensava que el vostre retorn hagués estat tan difícil. M'he quedat de pedra quan heu parlat de les dificultats amb la vostra pròpia família. O sigui que sou dones sàvies, fortes i generoses que heu passat per coses que jo m'imaginava, per exemple, quan ens han dit que hi havia una supervivent de Leningrad. Hem vist moltes imatges de la sèrie de Leningrad. Però aquesta solitud interior que deveu haver passat en algun momentet dona un mèrit extraordinari que vingueu i ens expliqueu. I per això, per aquest mèrit extraordinari, gràcies a vostès.
una cosa que s'ha hagut de dir abans, així l'alcalde tancava, però he pensat ara, el dia 24 de novembre, en el marc de la setmana, dels actes de commemoració del centenari de la Revolució Russa, ens ve una poetessa de Molins de Rei, baix llobregatina, i Premi de Poesia Martidot, que es dona aquí a Sant Feliu, que és rapsoda també i ens llegirà poemes traduïts de poetesses russes que ella té seleccionats. Si us ve de gust venir, seran aquí mateix, em sembla que aquella vegada sí que hauria de fer l'arxiu. Aquí en aquesta mateixa sala, la Míriam Cano, ella es diu Míriam Cano. Aquí en farem? Sí, no, que ja ho vinc així, escolta. D'acord?